Vull dir, portar una operació superràpida, a veure si tenen ràpid els fets. Ja no es pot córrer com poc, sinó que és bona penya. Passem al punt número 1, el primer punt d'aprovació de les actes anteriors. Si hi ha alguna observació a les actes, aquí hi ha el senyor secretari. Ho donem per aprovat. Passem al punt número 2, que és l'aprovació inicial del pressupost comarcal per l'exercici de 2017. Més a més, passes d'execució, la plantilla personal i la relació de llocs de treball. Jo sé que vol dir aquí a felicitar la proposta del Vall d'Aura, que veuria tots els alcaldes de la comarca participant en el pressupost que trobarà les sugerències i en un model doncs, que pot ajudar a la musculatura comarcal per uns serveis que crec que necessaris als ajuntaments. Pues no, doncs aquest és el primer gran pas que es fa en aquest sentit. I si ho vols explicar, doncs, Joan. Bueno, bàsicament el que es tractaria és de comentar que és un ple, és un pressupost pràcticament igual que l'any passat. Hi ha petites variacions en funció de les aportacions que en un moment determinat pugui fer algun departament com treball i afers socials, perquè hi ha algun servei com l'EAIA o hi ha alguns nous serveis que es financen i per tant hi ha aquestes variacions, però per tant la idea del pressupost és un pressupost absolutament de continuïtat i l'única novetat, diríem, per tant, preveu tot el que preveia el pressupost de l'any passat i l'única novetat és el fet aquest de posar un mecanisme de finançament a partir d'un fons d'aportació als municipis. Aquest principi té dos beneficis. Un, estabilitzar els costos i permetre aprovar uns pressupostos en condicions, per tant, vol dir que garantim que es puguin pagar nòmines, es puguin pagar sense cap dificultat, cosa que si haguéssim de prorrogar els pressupostos això ens portaria una dificultat i sobretot ens permet assegurar una qüestió que penso que és un experiment important, que és el fet de que tothom tingui la corresponsabilitat davant dels serveis que rep perquè els finança i que al final de la trimestre o al final de l'any, més que del trimestre, pugui tenir un balanç del que ha fet servir i el que ha costat i el que ha deixat de costar. Això, penso que la principal novetat és aquesta, és a dir, el fet de signar uns convenis en el qual es fa una carta de serveis i es fa una proposta de màxim, perquè de fet l'objectiu és, si el finançament millora, doncs no caldrà esgotar aquelles possibilitats, sinó aquella previsió, sinó al contrari, és a dir, si no s'hi arriba, millor. Sobretot per això, recordeu que en els convenis es parla que la liquidació, l'última liquidació, sempre serà en funció de com hagi anat la situació econòmica, per tant no vol dir que en cap cas la quantitat que s'hagi posat en el conveni sigui la que s'hagi posat, si es pot fer inferior, evidentment es farà, però això ens permet l'estabilitat econòmica suficient. I ens permet saber si realment els serveis es fan servir, si són útils, si val la pena tenir-los, o si s'han de canviar i s'han de substituir per d'altres o s'han d'eliminar. Evidentment també és veritat que els criteris de càlcul han sigut aquests, nombre d'habitants, nombre de carnets, nombre de no sé què, hi ha hagut una sèrie, però eren els que teníem fins ara i que si en un moment determinat, passat un any, es veu que aquests criteris s'han de canviar, tampoc no passarà res perquè es canviïn, perquè al final per això es fa el seguiment, el rendiment de comptes i es fan els annexos que allà es posen. Per tant, d'alguna manera ens sembla que aquest és un mecanisme que permet responsabilitzar a cada ajuntament de l'ús d'aquests serveis, no només des del punt de vista econòmic, sinó també des del punt de vista de rentabilitat social, aprofitament que en pugui tenir. Aquesta, diríem, que era, per això vam fer aquesta proposta, de manera que fos prou important i prou assolida o assumible per tothom com a expressió també de la pròpia solidaritat a la comarca. Evidentment, aprovem els pressupostos en un moment que no tenim pressupostos al nostre govern, de la Generalitat, no hi ha pressupostos estatals i som conscients que és possible que al llarg de l'any hàgim de fer modificacions a aquests pressupostos. L'ideal seria poder-les fer per més aportació, però no ho sabem i això ho anirem veient a mesura que vagi passant. Però el que està clar és que el Consell Comarcal en aquests moments necessita
poder aprovar uns pressupostos i que aquest mecanisme és un mecanisme que permet un equilibri financer i també alhora és una demostració d'un nivell de solidaritat entre els ajuntaments. A partir d'aquí s'haurà de gestionar aquest sistema, s'haurà de veure i evidentment doncs, si hi ha algun ajuntament que s'ha explòs, doncs ens sap molt greu, perquè pensem que l'ideal seria poder-ho fer conjuntament i el que té valor de cara fins i tot a explicar la nostra comarca o el poder de la nostra comarca seria que fos el 100%. Però això no és motiu perquè aquest sistema no pugui servir, perquè també és veritat que la resta d'ajuntaments, si algun ajuntament no hi acaba entrant, s'hi podran anar afegint en la mesura que els sembli en el seu moment. I, per tant, no és un sistema exclusiu. Ara, evidentment, els ajuntaments que s'hi afegeixen ja, o que han dit que sí, o que signaran el conveni, això, tenen una prioritat, mentre que els altres hauran de fer el pagament del servei que utilitzin al moment que l'utilitzin. Això és evident que el tracte, és a dir, el Consell Comarcal haurà de donar el servei, sí, però amb uns l'haurà de donar en funció del conveni i amb els altres l'haurà de donar en funció d'un preu públic que s'estableixi i que s'hagi de pagar en el seu moment, perquè evidentment al final els ingressos els necessita el Consell Comarcal per una via o per una altra via. Evidentment, si era una via per a tothom, era perfecta o molt bo. Si no és aquesta via, haurem de fer aquesta. I evidentment també en un moment determinat, si s'ha de prendre alguna mesura més dràstica, doncs s'haurà de prendre. Perquè al final, si resulta que tots plegats valorem que determinades coses no s'han de fer, doncs no s'hauran de fer, o no es podran fer. Perquè al final les coses han de poder-se mantenir econòmicament i socialment. S'han de complir les dues condicions. Ara estem fent una prova amb la idea de que el que tenim ho volem mantenir. Si aquesta prova no surt bé, o no pot ser possible, o no serà possible, o no dona els resultats que nosaltres voldríem, doncs evidentment ens haurem de plantejar que aquest no és un bon sistema, és un altre com a altre. Això no elimina, en cap cas, ni anul·la la possibilitat de que continuem treballant per millorar el finançament del Consell Comarcal. Perquè al final el problema és aquest, és a dir, els Consells Comarcals estan mal finançats, o poc finançats, diguem-ne amb la paraula que diuen. Doncs si resulta que en el transcurs del curs polític d'aquest any es aconsegueix una millora perquè es va demanar, perquè es aconsegueixen aportacions no previstes, totes aniran amb la possibilitat d'anar reduint això, perquè evidentment el que hem fet, el que hem fet arribar als ajuntaments és una proposta de màxims, però en cap cas de mínims, i amb la idea de que no s'arribi a complir. Una mica, jo diria que la resta de partides del pressupost, ja tancant aquest tema, explicat i això, la resta de propostes o d'apartats que hi ha en el projecte pràcticament són idèntics que els de l'any passat. Si després en el torn de preguntes o les preguntes algú vol un aclariment sobre una partida, per això hi ha l'interventor, perquè algun detall jo penso que se m'escaparia, si la neu segur que se m'escapa, segur que el Xavier en aquest cas està més al corrent. Per tant, jo no tinc d'entrada que fer cap més afirmació que demanar, evidentment, que sigui el vot favorable a aquest projecte de pressupost, independentment del grup polític al qual un pertany, sinó que pensi que la valoració que faci la faci en funció del seu municipi i la faci en funció de la comarca, no tant del grup polític, perquè al final el qui se'n beneficiarà pot ser que ara sigui un equip de govern, però si això funciona d'aquí dos anys, tornaran a haver eleccions, o d'aquí tres anys tornaran a haver eleccions, i pot ser que sigui un altre grup polític, i aquest sistema pot ser útil també, mani qui mani, perquè és un sistema que al final el que fa és repartir la solidaritat entre tothom, i que el que demano és una certa visió una mica de futur del Consell Comarcal, no tant una visió del dia a dia, que bueno, dia a dia doncs dia passa any en feia, no? Però d'aquí es tractaria si és que no pot venir de fora la solució, perquè en aquest cas no tenim clar, i que això no vol dir que no s'hi hagi de lluitar, perquè aquesta solució que hi ha de venir fora, però que ens permet un equilibri, que és el que al final volem. Moltes gràcies. No hi intervenció més? Sí, sí, no veig el nostre grup polític que punt l'explicarà el senyor Ramon Rolles. Doncs molt bé, doncs per això no cal dir res, igual és que no és el Ramon Rolles. Jo vull una pregunta. No, aquí que no sé... Digues igual. M'he perdut quan has dit que els municipis que no tenen convenis tindrien prioritat i els que no... Els que no hauran de pagar el servei quan el demanin a un preu públic.
desapareix això de bonificacions... Dels això és el que s'haurà d'estudiar en funció del final que quedi. Evidentment s'haurà d'establir un preu. Aquest preu ha de poder mantenir l'equilibri financer. Si cal, si es poden mantenir bonificacions, doncs les podran mantenir. Si no, evidentment no es podran mantenir les bonificacions. I el que interessa és que els ajuntaments que han subscrit el conveni, que són els que han fet l'esforç, o fan l'esforç, tinguin un avantatge. No? Però per fer un comparatiu, amb això que preguntes, per exemple, la Diputació, com més impostos els hi trasllades, més te bonifiquem la part que es queda. Nosaltres el que ens interessa com a comarca tindre musculatura, no tots a l'una, intentarem que surti molt millor, o millor, estar en conveni que no per estar servei a servei. La nostra voluntat política serà doncs, primar a la gent que vulgui ser solidària. Alguns preus no estan calculats, però quan us enviarem la carta de serveis que hi ha darrere el conveni, haurem de tenir el preu també públic en el seu moment, però hem de fer paral·lelament. Per si un ajuntament que no està al conveni ho vol fer, el que no es pot negar mai és un servei. És el cost del servei en funció també del grau de solidaritat. Això és, la diferència és aquesta. I això quan tindrem, aproximadament? El carta de serveis estan acabant de fer ara i està treballant el gerent. La carta econòmica em sembla que ja la tenim, o dels costos, i la carta de serveis quan s'acabi després farem el cap. Sí? Aviam, nosaltres hi votarem en contra i explicarem els motius. En primer lloc, no hi hem participat. Han estat uns pressupostos que nosaltres no hi hem participat i a més coneixem des de fa molts pocs dies. Aquest és un tema recurrent. Ja fa temps que demanem, ho faig a cada ple i tornaré a fer avui, que se'ns convoqui a mínim una setmana abans del ple per una informativa en què tots, alcaldes i consellers comarcals, estiguem convidats i puguem conèixer de primera mà sense cobrar la informació que es plantejarà al ple i que disposem de més dies. La informació crec que la tenim des de divendres, avui perquè, bueno, no, al final la nevada ha sigut no res, però pràcticament és que no ens ha pogut ni veure. No ens ha pogut veure una estona, és, pràcticament no tenim temps ni de comentar-ho, i uns pressupostos anuals, i penso que això ho pot entendre tothom, requereixen més temps per ser estudiats. Hem vist amb sorpresa com hi havia aquests 88.000 euros, i sobre això voldria fer una sèrie de referències a fets del passat. Perquè alguns tenen a veure lògicament amb un àmbit més de comarca i alguns més particularment amb Cervera, però que afecten el procés que s'ha fet per arribar fins on som avui. Fa una mica més d'un any ens va convocar el president, el Xavier Calsovila, i ens va explicar, sembla que a finals del 2015, i ens va dir que això al 16 no passaria, però que de cara a exercicis futurs estàvem plantejant doncs, seguir donant suport a la Biblioteca Comarcal de Cervera. Perquè doncs, hi havia un problema econòmic, de raons econòmiques. Durant la conversa, el president va fer referència i va fer la pregunta que, a més, per què donar suport a la Biblioteca de Cervera i no a la Biblioteca de Guissona? La meva pregunta quan vas fer aquesta afirmació va ser llavors és un tema polític, no és un tema de recursos. Si el plantejament és dir no donem suport a la Biblioteca Comarcal de Cervera, sinó a la Guissona, és un tema polític i no de recursos. Això fa més d'un any. Vols que ens acabaré? Si deixo alguna cosa de contestar-te, si tens m'ho recordes i intentaré contestar-te. Sí, prefereixo que em pots dir al final. Ha anat passant el temps i bueno, doncs, més endavant se'ns convoca en una altra reunió i es fa referència doncs, que, bueno, doncs que l'Ajuntament, és una pregunta que es fa a l'Ajuntament de Cervera el dia 21 de novembre, està el president, està també el Miquel Puig, la Marc Hernández, la Neus Ronda, la nostra regidora, la Jaume Rossí, i se'ns diu que els 39.000 euros que té de cost l'aportació que fa el Consell Comarcal a la biblioteca, que s'haurà de reduir, jo vaig insistir molt en quina quantitat, no se'n va acabar de dir quina, però que seria una reducció molt, molt gran, molt important. En aquella conversa torna a fer referència al president a que per què s'ha de recolzar la biblioteca de Cervera i no la de Guissona. Jo li vaig recordar que si ell estava en condició de president del Consell Comarcal o estava en condició d'alcalde de Guissona. I, total, no vam acabar de dir quina era la quantitat i al final vam dir, bueno, i si això no es pot arribar a una solució, què farem? Doncs, les solucions eren que féssim el personal de l'Ajuntament o paguéssim l'Ajuntament o potser s'hauria d'acomiadar amb aquestes persones.
Més endavant es fa una reunió aquí, ens han fet el Consell d'Alcaldes i ens vau dir que teníem un problema perquè el fons de cooperació els donava al Consell Comarcal uns 70.000 euros, em sembla que són 72.000 euros, menys que l'any passat. I que degut a això, això afectaria a diversos serveis que està donant al Consell Comarcal. Bueno, aquí vam manifestar tots que fèiem tot el que poguéssim per ajudar, que n'havíem de parlar i a veure què es podia fer. L'endemà, ens consta que des del govern se n'assabenten de la notícia i diuen que això no és així i que el Consell Comarcal farà la mateixa quantitat. Nosaltres ens fa patir, lògicament, el tema de la biblioteca i presentem una moció a l'Ajuntament a favor de la biblioteca de que demanant al Consell Comarcal que mantingui l'aportació a la biblioteca comarcal. És una moció que s'aprova amb 9 vots a favor, entre ells els dos d'Esquerra Republicana, entre ells el senyor conseller Ramon Armengol, a favor d'aquesta moció. Ens trobem amb el senyor Valldaura, que ens ve a explicar doncs una proposta d'acord, i aquesta proposta d'acord l'arriba en forma de conveni en els següents dies, com així va ser. I jo li vaig dir que no hi estava massa d'acord, no ho veia bé, però que lògicament ho comentaríem, ho parlaríem i veuríem el que podríem fer. Amb aquella reunió m'ofereixo, i li vaig dir, Joan, m'ofereixo acompanyar-lo amb ell, el president del Consell Comarcal, anar a veure a qui sigui, a la Diputació, a la Generalitat de Catalunya, a on sigui, per doncs aconseguir més recursos. Però que pensem que un tema que correspon solucionar al Consell Comarcal de la Segarra no es pot traslladar als ajuntaments quan estem escanyats com estem. En aquell dia, el Joan, jo penso que va ser una reunió molt cordial, molt correcta, em diu que si Cervera no s'afegeix en aquest conveni, que es faria una altra proposta, es formularia la proposta i en tornarem a parlar. Nosaltres comuniquem que no estem d'acord amb aquest conveni i que volem seguir parlant ben de trobar una solució i ara ens trobem amb la sorpresa que es presenti aquí, per tant no hi ha una altra proposta. Com a alcalde de Cervera i continuo estant a disposició per seguir parlant, intentar trobar una solució i anar a veure qui sigui per trobar més recursos, però els fets han anat així. Per tant, doncs, tots aquests motius que penso que no corresponen resoldre o carregar-s'ho als municipis de la Segarra, doncs votarem en contra. No, només crec, Ramon, que tens algun problema amb l'alcalde Guissona, amb la ciutat de Guissona, perquè quan se'n va parlar de Guissona, també se'n va posar exemples amb Torada, que també té la biblioteca, se'n va vindre a fer una trobada de bon rotllo, volíem dir, com si com a cap de problemes, se'n va dir en positiu, per exemple, en l'Ajuntament de Torà, que suporta un cost íntegre de la biblioteca, en l'Ajuntament de Guissona, que suporta un cost íntegre de la biblioteca, que també té molts usuaris, i se'n va dir a veure si l'Ajuntament està disposat a assumir un cost de lo que ha pagat el Consell Comarcal, vist els problemes que tindríem, però no es va tancar cap acord. El que seria el per part teva, és a dir, té unes converses, quan no s'arriba cap acord perquè no n'hi ha, i si no n'hi ha, doncs no es fa res. Doncs, per exemple, una solució que hi ha positiva, que vols dir amb aquest pressupost, el finançament per la biblioteca de Cervera, amb aquest pressupost que votés en contra elles, és a dir, de solucions se n'han trobat, i jo crec que el que vas fer aquell dia amb el ple és faltar la veritat. Faltar la veritat és buscar una veritat entre qui s'una i Cervera per un tema de la biblioteca que no hi hagi, que poses opinions amb la viva boca que no són així. I per sort aquell dia hi havia un Rossí, per sort aquell dia doncs, hi havia un Miquel Puig, i crec que vas interpretar expressament malament les meves paraules i per voler fer populisme d'un enfrentament de veritat que és una Cervera per guanyar una moció que lamento que facis aquestes coses per la responsabilitat de govern que tens. I aquí hi ha la prova, Ramon, aquí hi ha la prova, aquí estan inclosos tots els serveis del Consell Comarcal, tots. I l'únic que es fa amb aquest pressupost és buscar la solidaritat de tots els ajuntaments que ja cofinancien serveis d'aquest Consell Comarcal i els cofinancien. Posarem l'exemple que fa uns anys doncs, l'equip de govern sol va decidir fer unes retallades doncs, als diferents serveis perquè no podien pagar totes les hores i el que volíem evitar és tornar a fer això i presentem aquest pressupost amb la mà estesa i intentar que idea del Consell d'Alcaldes com s'hi va fer. Jo vaig creure que hi havia una unanimitat de tothom per treballar aquest pressupost d'aquesta manera, és el fórum monogràfic que va explicar, doncs s'ha explicat expressament aquest pressupost, el dia que no vas pugui vindre aquí, que ho vindré el teu company del teu mateix club polític i de l'equip de govern, doncs el Rossí, doncs li va contestar tot. Jo crec que aquest pressupost al final és si volem que el Consell Comarcal faci aquests serveis o no. És a dir, al final els serveis, si no es aconseguissin subvencions d'un lloc, és a dir, què volem que es facin aquests serveis si ens els paguen els altres?
pues, una alternativa que podem decidir, o que pot decidir un ajuntament. Volem que aquests serveis, tant sense els que financi o no la Diputació o la Generalitat, ens fan falta i volem que el Consell Comarcal els faci i podem aportar aquests diners. Jo crec que el que hem buscat com a Consell Comarcal, tot i que ho trobo en contra, que és al·lucinant per part meva, que demani ajut a tothom i que s'entengui una solidaritat i hi hagi un vot en contra, però bueno, em sorprèn de part teva, Ramon, perquè recordo el dia que va vindre un conseller prou color polític a demanar que deixés un document obert, que vota allò i no vota res, era el mateix, i que busqués amb tots, anar tots a una, doncs el vostre grup, i parlant estupid jo amb el fin de portaveu, doncs que canviaves el no per l'abstenció, però que no tenies cap intenció de votar un document obert, no tan igual que nosaltres, com estem buscant el mateix objectiu per la comarca. Doncs a mi no m'estranya que ara també voteu que no em sap greu, perquè mentre no sapiguem, no tinguem una maduresa política per tirar endavant, doncs si pugui ajudar altres ajuntaments, doncs anirem amb una sabata i una espardenya, anirem fent, perquè el programa de la comarca, a part de si creieu que és oportú els serveis que està oferint el Consell Comarcal, és tindre'ls, que se'ls està demanant això, faltaria l'oficina de consum, faltarien altres serveis que hauríem de parlar si volem cofinançar o no, perquè sabem que ni que la responsabilitat íntegra sigui el govern de la Generalitat que tindrà l'oficina de consum aquí, sabem que dels convenis que està fent arreu del territori, doncs hi faltarà pressupost d'algun altre estament perquè es cofinanciï. I malauradament, si ja tenim dificultats pels serveis que nosaltres ens han trobat governant aquí, que nosaltres ens han trobat, que som els que ens volíem consolidar, si és que els ajuntaments volen que es consolidin, doncs si tenim dificultats, difícilment es poden plantejar nous reptes per tindre una comarca millor. I el Consell Comarcal no s'ha de mirar com una diputació, que és un òrgan super sobrefinançat, en la qual tu vas a pidolar diners, que pot allà estimar, tenim els alcaldes que han anat a pidolar diners allà, perquè estem mal finançats com a ajuntament. El Consell Comarcal no és per anar a pidolar, el Consell Comarcal, si vol oferir un servei, és un finançament que els ajuntaments ja paguen. L'únic que s'agafava el model que va triar el Bagnoli, que és el 100% encertat, i que és molt discutible, els criteris de redistribució es podria fer doncs, tant per habitant, es podria fer doncs, per carnet, no per servei, es podria fer d'altres sistemes, però no hi ha hagut cap proposta de fer-ne cap més. És a dir, alguna s'ha de triar. Jo crec que la proposta és excel·lent i vist que és un pressupost de les creus, doncs que s'haurà de modificar si un ajuntament doncs, no utilitza aquests serveis o s'haurà de presentar algun servei o s'incrementaran taxes la gent que no firma el conveni per un altre cantó. Però al final hem de dir si volem aquests serveis o no. A mi m'agradaria més que digués no, l'ajuntament, el Consell Comarcal, els serveis de, no sé, per exemple, de serveis socials o cap dels focus farem d'altres. Tinc un exemple que no pot ser perquè és competència aquesta sí, que és competència del Consell Comarcal, però tots els altres serveis que prestem, que doncs, això no cal que ho feu, això no cal que ho feu, això no cal que ho feu, i dic els esforços aquí, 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 com no se'ns diu. I per això plantegem només aquestos d'aquí, perquè la proposta era una proposta de part del Marallal, de part de tot l'equip de govern, perquè se la fes el vostre, perquè la participés, el diu que no podeu participar de res, però si esteu convidats el dia que vulgueu parlar, se'ls ha dit Ramon, se'ls ha dit, podeu vindre aquí a parlar, i se'ls va a darrere per explicar-los les coses. Puc fer un aclariment respecte a una cosa que s'ha dit. Jo he intentat explicar els pressupostos sense parlar de la biblioteca, perquè no vull parlar de la biblioteca. La biblioteca és un servei. La biblioteca, si n'hem de continuar parlant, en podem parlar. I si arribem a un acord, l'efecte que tingui això es pot reflectir en els pressupostos i això també, i què? Aquests pressupostos tenen una funció que és assegurar que el Consell Comarcal al final del mes pugui pagar les nòmines dels seus treballadors i pugui mantenir el dret de servei. Si nosaltres, a partir d'aquí, i això t'ho vaig explicar, ja vaig dir, que si nosaltres obtenim, que tu em vas posar l'exemple, si Cultura ens paga, si ara nosaltres anem a parlar amb Cultura i pel concepte de biblioteca ens paguen uns diners com una altra època havíem pagat, això ho repercutirem en el conveni, evidentment, i estalviarà costos a tots. Però no hem de centrar-ho en la biblioteca. El problema no és la biblioteca. El problema és com el Consell Comarcal assumeix serveis o deixa d'assumir-los. La biblioteca pot ser psiquiatra i un altre dia pot ser serveis d'informàtica i un altre dia pot ser el conservatori i un altre dia pot ser aquest. Dir, el que hem de tenir clar és com els financem i com expliquem als alcaldes de cada ajuntament. Dir, el fet que ara continuéssim parlant i arribéssim a un acord per negociar el conveni sobre la biblioteca, aquest pressupost no ho impedeix, en absolut, al contrari. No ho centrem en una discussió sobre la biblioteca, que és el que jo ja vaig intentar dir el dia que vau presentar la moció a l'Ajuntament i que em semblava que no tocava, perquè la discussió no és la biblioteca ni és un servei concret.
Aquest Consell Comarcal té una història darrere, té uns antecedents, té 25 i escaig anys o més, i per tant s'han pres unes decisions. Encertades o no? Bé, no ho sé, ja estan preses. I llavors els que venim darrere, el que fem, independentment de la nostra ideologia i de la nostra personalitat, intentar que allò funcioni. Per què? Perquè hi ha una responsabilitat respecte a la comarca, respecte a la població i respecte als treballadors. Llavors, aquest és un sistema que si més endavant aconseguim millorar el finançament en l'aspecte que sigui, automàticament farà que els costos del conveni aquest o del fons també se'n vegin repercutits, per tant, millorarà tothom. O sigui, la necessitat d'aprovar coses ara no és una necessitat d'imposar ni un to ni tan sols el sistema, sinó poder dir que ho hem aprovat i ja anirem parlant, perquè ja us he explicat abans, ja ho he intentat explicar una mica en aquest sentit, de que tenim moltes incerteses. Unes, aquest conveni pot dependre de nosaltres, però altres no depenen de nosaltres. És a dir, l'aprovació del pressupost de la Generalitat no depèn de nosaltres, potser depèn del Jordi, però no ho sé. Bromes a part, vull dir, no ho sabem, vull dir, ja ho veurem. Per tant, nosaltres el que hem d'assegurar és que aquesta casa continuï funcionant. És a dir, jo, si he de mirar la ideologia del meu partit, jo veig el primer dia, el meu partit diu que els consells comarcals no serveixen. Per tant, si jo hagués d'haver la base ideològica, hauria de dir, és molt clar, això s'hi acabó. I em sembla que en canvi estic fent just al revés, perquè hi ha un tema de responsabilitat política i de responsabilitat immediata respecte als seus ciutadans, que no pots dir ara és un altre color perquè a mi avui m'he llevat per l'altre costat. Llavors hem trobat un sistema que permet entrar en un mecanisme que es podrà mantenir. Jo no vull centrar la biblioteca de Cervera. La biblioteca de Cervera em sembla molt bé. I si aconseguim arribar a un acord més endavant amb l'Ajuntament de Cervera per finançar-ho sense que repercuteixin uns dels altres, això anirà a favor d'això. I si a Promoció Ponent que arribem a un acord per fer no sé què, això anirà. I si a Cervera... Vull dir, és que la idea és crear cultura de treball conjunt. No és de veure qui paga. L'objectiu és que tothom pagui el menys possible i fem el màxim de serveis. Però això vol dir anar-ne parlant i mantenir aquest nivell de confiança. Quan jo pensava, i t'ho dic com a reflexió, que votaríeu a favor, no, pensava. Però que us abstindríeu, sí, perquè d'alguna manera és allò del pressupost, que és el document que fa l'equip de govern per anar pagant. I normalment el que fa l'oposició és, escolti, ja s'espavilarà vostè amb el seu pressupost. També us ho dic, m'agradaria que hi hagués alguna abstenció, com a mínim, no? No que no fos, però és igual, els arguments ja estan exposats i cadascú que faci el que li sembla que ha fet. Jo no entraré en discussió, no, la meva posició és total. També m'agradaria que l'oposició s'abstingués sovint amb els pressupostos, perquè normalment el que m'he trobat jo a la meva oposició és que ningú tenen en compte, i això ens ha generat problemes a la ciutat. Aquí la qüestió, ho has explicat, jo us ho he dit sempre, parles i t'expresses molt bé. Ho has explicat també que quasi m'has convençut, però és que, clar, tu, aquí el Consell Comarcal, teniu un problema que no esteu quadrant els números i ens el traslladeu als municipis. El resum és aquest, punt número 1. I punt número 2, aquí es va explicar que el problema era els 70.000 euros del fons de cohesió. Sí, que ho explica això. I l'endemà es va dir que no, t'has equivocat. No. Es va explicar que aquest era un dels problemes que ho rellujava. Però no era l'únic, no? Però pagant de 75.000 euros, que ara sí que tindreu. O aquest era un problema en aquest moment. Són 88.000 euros. Però n'hem deixat de posar 45.000 només que ja cobràvem directament els ajuntaments. El Consell Comarcal teniu més marge perquè no s'arribi, no s'hagi d'arribar aquí. Que si al final no s'acaba aplicant, doncs millor. Però de moment el problema el traslladeu als municipis. Aquesta és la realitat. Canvi de serveis, clar. Canvi de serveis. Serveis que econòmics sense que haguessin de pagar això. No els demanem caritat, simplement els demanem corresponsabilitat amb els serveis que us estem donant i canviem la filosofia de la remuneració, però no pas demanem caritat, no ho agafis així. No, caritat, no. Sí, no ho expliques, no sigui caritat. No hi ha cap problema. Nosaltres veníem a demanar caritat als ajuntaments. No d'això, a canvi de... Els 72.000 euros que es faltava al fons de cooperació, posàvem tenir la paga extra que es va retirar als treballadors, que faltava el 50%, posàvem tenir el pressupost, posàvem tenir moltes coses, però no tant. I aquest pressupost, per exemple, l'alcalde Sant Ramon, perquè ho diu ell mateix, i es va repetir els números, no té pagar més que abans, però amb aquest conveni de la distribució dels serveis que es
solucionaran, ara si fan pel mateix, és a dir, hi ha ajuntaments que si s'ho miren i egoistament a la gent toca pagar més o menys, doncs potser sí que els toca pagar més. Però l'important és, no, a mi no em preocupa si toca pagar més o menys, a mi em preocupa és el concepte d'aconseguir marcar els serveis que pot oferir, és fàcil, és molt fàcil, eh, per als números. Si no tenim tants diners no farem tants serveis. Aquests serveis que estem fent fins ara els fem per fer o de bo fan falta. Si fan falta, demanem, si no ens els paga una altra administració, el Consell Comarcal no pot posar cap impost a cap ciutadà per fer serveis, a dir, les taxes les cobrem de l'aigua, les repercutim als ajuntaments, les descobriries també, serveis socials es cofinancien i serveis tècnics es cofinancien i l'altre es cofinancien. És a dir, no estem inventant per res, estem dient, fem un conveni còmode perquè els serveis no perillin i els llocs de treball no perillin. Si és que volem aquests, la discussió seria, no, aquest servei no el feu aquest altre, o no feu cap més servei perquè no ens convé que ens feu serveis. La discussió seria aquesta. L'altre, jo crec que majoritàriament tots els ajuntaments s'hi aniran sumant amb aquests convenis, això és un pressupost. Ja sabem que algun ajuntament com el teu ja ha dit que no, no passa res, que el pressupost tirarà endavant, ja es modificarà i ja es farà d'una altra manera, potser, perquè el pressupost és una cosa viva, que s'anirà reconduint i segons intervenció no hi ha cap problema, que és per mi el més important. Recordo unes paraules que va de butxaca, diu, Cervera, l'alcalde Cervera té líder a la comarca, de moment no estàs liderant amb aquest pressupost res, estàs posant pals a les rodes, estàs posant pals a les rodes amb aquest pressupost. Però bueno, si vols fem un ràpid de lideratge comarcal. El lideratge comarcal correspon al president del Consell Comarcal i està desaparegut. Els temes més importants de comarca estan totalment desapareguts, o sigui, de lideratge, sí. I a més, si vols, et puc fer una llista de tots els actes importants de la comarca i a Cervera, on el president delegue l'assistència a altres regidors, que jo estic satisfet i agraït que vinguin. És a dir, que no parlem de lideratge comarcal. Sortir la foto, que és un gran estardor, selfies, no vol dir liderar, és sortir la foto. Ho important és que ho conseguim. Centrem-nos en el pressupost, si no hi ha, centrem-nos en el pressupost. Si hi ha més intervencions pel pressupost, doncs donarem les explicacions oportunes i sapigueu que amb aquest pressupost estàs patint, de moment està inclòs tot el servei que fem a la biblioteca que tant te preocupa, que és la biblioteca del teu poble, que és la biblioteca comarcal. La biblioteca comarcal. Sí, que és la biblioteca del teu poble, que és la biblioteca comarcal. Pots puntualitzar el que vulguis, però no m'interrompis, sisplau. Sí, de moment ja està inclòs, amb aquest pressupost ja està inclòs, perquè amb els números fets està doncs, quadrat tot amb el pitjor dels casos, amb el pitjor. Jo demano que consti en acta l'expressió aquesta que m'agrada molt que fem més selfies. Ho dic perquè ho trobo curiós, que em crida l'atenció que faci un comentari com aquest. A mi no m'ho fem, eh? És veritat, m'agrada molt fer més selfies. Però m'agradaria que constés en acta perquè em sembla un comentari que no correspon a un president del Consell Comarcal. Crec que s'entén perfectament que liderar no surti la foto, que liderar la comarca la lidera un equip de govern. No és un cas obvi que liderar la comarca, és un equip de govern en una comarca que tothom hi ha de portar. No fa falta. Doncs passem a les seves intervencions, no? Passem a les votacions. Doncs abstencions, un tipus d'abstencions. Una, vots en contra. Dos, perdó, dues abstencions. Vots en contra. Vots en contra, que quedi clar. Un, dos, tres, quatre, cinc. Els compta el secretari, que també els apuntarà ell. I vots a favor, sisplau. Quadren els vots. Molt bé. Passem al punt número 3, que és l'aprovació provisional de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, POM, dels municipis de Massoteres, Montornès de Segarra, Granyena de Segarra, Talavera, Sant de la Plana, Plantació, Biosca i Les Oluges. Clau 19, zones de protecció paisatgística especial, d'acord amb les consideracions de l'informe de l'OTA i Lleida. Si ho vols explicar, com ho veus? Sí, molt breument. Això ve a com de lo que hem parlat, altres vegades aquí, d'aquella modificació que va venir arreu d'una petició d'un ajuntament per rebaixar, diguéssim, la protecció paisatgística a favor dels turons protegits, no? Això es va fer una sèrie de passos amb urbanisme, ens van dir exactament com ho teníem que fer, es va fer una memòria, s'han fet tots els passos corresponents i en aquest moment urbanisme ens proposa l'aprovació provisional d'aquesta modificació que afecta, tal com diu el president, a la clau 19, que afecta els vuit municipis que van fer conjuntament aquest pla plurimunicipal anys enrere. Per tant, si això s'aprova avui provisionalment i després definitiu, quedarà, diguem, alliberada aquesta clau 19, amb menys protecció al tema dels turons protegits. Això ve arrel d'una sèrie de peticions que va començar a Biosca, però que n'hi ha d'altres, de ramaders que volen fer les ampliacions de les seves naus de protecció porcina, sobretot, aquesta comarca,
i que les tenen justament en aquests llocs i que si no es fes aquesta modificació puntual haurien inhabilitats per poder fer la modificació a la seva explotació. Per tant, penso que és una cosa que afavoreix a una sèrie de gent de la comarca i que vist que urbanisme ho beneix, diguem-ho així, ho veu bé, doncs nosaltres proposem que s'aprovi aquesta modificació puntual de la clau 19 d'aquests plans urbanístics d'aquests 8 municipis. Gràcies. Alguna intervenció? Intenta que votis a favor. Continuem, doncs, el punt número 4. Sí. No, tothom a favor, entenc, eh? Sí. El punt número 4 és la modificació de les condicions per l'atorgament de llicències d'ús privatiu en precari per a l'utilització de les instal·lacions de la xarxa de les comens comarcals d'aigua en alta, aprovades pel ple del Consell Comarcal el 22 de març del 2005. Les llicències d'ús privatiu, per exemple, afecta el grup alimentari que són, o bona via grup, es diu ara, i és en el que es volen comprometre a gastar 100 mil metres cúbics, que és l'únic conveni que he signat aquesta quantitat, tot i que alguna vegada s'hi ha donat més i tots els problemes que ocasionat això, el que han tret, però el que sí que se'l tractarà, és a dir, és una llicència precària, és a dir, més bona l'aigua de boca després les indústries, com ja marca la llei, però se li marca, si m'hi puc rectificar si m'equivoco, que se li cobrarà igual aquests 100 metres cúbics, tant se'ls gasti com si no, i que el pagarà com un ajuntament més. Per exemple, ara se li simulava una ciutat de 2.100 habitants, quan el consum el tenia per una ciutat molt més gran de 2.100 habitants, és a dir, estava a la taula més baixa dels costos per metro cúbic, que no pas hagués passat, doncs, si hagués estat un sistema equilibrat i més just. Cada vegada que es passa això, això s'ha comentat, doncs, amb les persones d'aquesta empresa, he vingut aquí a parlar diverses vegades, i s'ha arribat a aquest acord. Hi ha alguna intervenció? Sí, això, a nivell de grup, entenem que aquests 100.000 metres cúbics, clar, estan pensats molt per la CAN, en aquest cas. No, aquest d'ús de llicència està pensat, de moment, només aquesta empresa que l'utilitza. Però si entrés una empresa més petita que potser gastaria una quarta part o molt menys, què passaria? Que estaria obligada a pagar aquest mínim? No, si faria una altra llicència amb els metres cúbics que et demanin i primer, sobretot, se parlaria amb l'Ajuntament perquè és qui serveix l'aigua en baixa i a veure si li interessa que li fes amb aquest servei. Tampoc no el sobrepassaria amb aquest servei perquè tornar l'aigua amb alta està pensat per donar als ajuntaments. O sigui, està pensat per donar per les indústries. Excepcionalment això es pot fer, però el que faríem és preguntar-ho, si tens una indústria al teu poble i ens demana aigua, jo crec que hauria de vindre la manera de l'Ajuntament. Seria l'Ajuntament el que utilitzaria en tot cas aquesta indústria. No, jo crec que no seria passar per sobre l'Ajuntament. En el cap ho tornem a faltar, no? De fet, tenen aquests punts de dir que l'Ajuntament sigui el que d'alguna manera doni aquesta llicència o aquesta autorització i que després, en el cas que hi haguin empreses més petites de molt menys volum d'aigua, o si puguin connectar igual, amb una tarifa adaptada al seu consum, no amb aquests 100.000 metres. I ajustaran, si creiem. Clar, de moment, com que no tenim cap sol·licitud, no cal pensar quins trams ja quan vinguin, doncs ja l'adaptarem, és a dir, la vocació de servei d'aigües, doncs hi és, i allà en l'exemple fet, des de l'any 2005 crec que es dona, no sé quina n'hem dit, des del 2005, que es dona que només l'ha demanat una empresa que ja té l'aigua comprada, que ja té l'aigua comprada al canal d'Urgell, i l'únic que aprofita les tuberies per transportar-la. L'únic que s'actualitza aquest conveni, que és precari, que fa més de 10 anys que dura, doncs s'actualitza i per a més la incorporació que pagui com el preu, com la paguen tots els ajuntaments quan omplim el dipòsit, un preu que va en funció més o menys. Ens condiciona una mica el fet de votar-hi a favor en cas que si podem afegir aquí amb aquest document, això que m'acabes de dir, que en el cas que s'incorporin altres tipus d'empreses s'estudiarà el seu consum i que els ajuntaments seran els que autoritzaran les connexions. En el que està demanant és impossible perquè la corporació té una concessió directament del canal. Per tant, altres empreses haurien de tenir això. És molt difícil que hi hagi una concessió del canal. Però si fos... Personalitzar per una sola llicència. Ho hem demanat sobre les condicions adaptades. Si hagués una altra petició, una altra sol·licitud... Si hagués, per exemple, Cat'n Food o qualsevol altra empresa, que tingués també aquesta aigua comprada i pogués aprofitar les xarxes, també se li faria. S'hauria d'estudiar, però amb l'Ajuntament se li convé un o que tracta. Això no és d'aplicació general. Això no és un criteri general. Això pot constar de la voluntat d'aquesta empresa. Ara, si hi ha una altra empresa que vol, s'haurà de fer una llicència precari amb la condició de l'Ajuntament. Aquestes condicions aniran a la modificació de la llicència quan aquesta empresa demani, o d'aquí dos, tres o quatre mesos, no és suficient. Pot constar amb acte. No és suficient que la voluntat és aquesta, però és que això és una mica que consti d'alguna forma que consti les paraules. Que totes les empreses tenen opció a entrar aquí. No. Sempre quan estiguin, si tenen l'aigua comprada, sempre quan tinguin el conveni.
que se'ls estudiarà el seu cas. En teoria, aquí és el revés, és l'excepció d'aquesta empresa, que potser si s'hagués anat no hauria de tenir. Crec que hi ha algun ajuntament, per exemple, tenen alguna granja que passa al Consell Comarcal per davant, que hi ha un comptador municipal que l'ajuntament ho factura la granja, perquè és una manera maca de fer de solucionar el problema municipal. Crec que és més habitual això i això pot ser que es doni més que no per aquest cas. Però si es dona, que consti un acte, que la voluntat és tractar tothom per igual. Si fos un cas d'aquest o igual, és difícil. I que els ajustaments en siguin aquest acte. I que no passarem per sobre un ajuntament. Si és així, a veure, la intenció no s'ha escoltat i no vol. És només aquests dos matisos. Ojalà això ho hagués pensat l'equip de govern anterior, no s'ho hagués passat per un ajuntament de Guissona, que ens haguéssim establert molts problemes. Aquí no m'hi ha fet. Ojalà. La diferència és entre la posició de govern i aquesta. Ojalà ho haguéssim fet, com us va la governada. Vinga, va. Doncs entenc que tothom hi vota a favor i que perquè tothom se tracta igual. Entenc, i que consti l'acte que tothom es tractarà igual. Sí, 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 no, no, no. Sí, sí, sí. A més, decidir-li igual que em comprarà 4.000 euros de fulls, doncs m'hi tractarem igual. I que l'Ajuntament ha d'estalcar. Sí, i que l'Ajuntament ha d'estalcar, no es pot passar per sobre els ajuntaments. Vinga, el punt número 5, hi ha la relació de decrets de gerència, resolucions de presidència, acords del Consell d'Administració de Caldés i Gestió de la Segarra. Si hi ha alguna coseta? Això del camió aquest de Catalunya Viva, com es diu? Sí, el... Aquest camió en quina associació de defensa forestal passa? A la 299. La DFS, 299. Tot fet a Guissona, potser que hi hagi. Us explico, aquest camió es va donar el seu temps a la Federació Catalunya Viva, que hi havia diferents municipis de la comarca de la Segarra i un municipi del Solsonès. Es va donar amb aquesta federació i ja se la distribuïa. Es veu que els criteris de la Generalitat per subvencionar el gasol o no sé quins impostos han canviat i es veu que només subvencionen la maquinària que pertany a una DFE, no a una federació de DFEs, que per mi és el mateix, però pel govern es veu que hi ha aquest escull que no es pot subvencionar. Això amb aquesta federació li costa uns costos que s'haurien de pagar de la butxaca o donar subvencions als ajuntaments. I ens han demanat ells mateixos que la donguem a un membre d'aquesta federació que ells ja s'autoajudaran amb els municipis amb aquesta manera quan faci falta. Ens han demanat això. A petició seva ho vam vindre a explicar. Aquí aquest dia va vindre el Josep Rius, que és el que es digui Sora, que venia en representació de la Federació Catalunya Viva, i va vindre, crec, el Ramon Sala en representació de l'ADF 299. Els noms no sé si es poden dir gravar, no ho sé, no ho sé. Si no parla. O tenen d'interès públic. Són dos càrrecs públics, és a dir, crec que no he dit res mal dit. Ja no diré més noms, sí, no ho sé. Bueno, doncs ha passat això. I ells mateixos ens han fet la petició d'aquesta federació que la donem només en concret per un estalvi econòmic que tenim. I que però que faran el mateix ús que hem de fer. Alguna aclariment més? Jo volia preguntar això de el decret de gerència, el 15 del 12, que posa aprovació i modificació de crèdit número 6, que es pot especificar que correspon? Suposo que no l'han votat pel ple, aquesta modificació de crèdit, no? Ara passen pel ple. Ah, ja són directes de gerència. I després d'això, què posa tant? Aprovacions, ajuts, urgència per diversos conceptes? Són ajuts socials, suposo, no estàs dient? Sí, socials, de l'àrea de servei social. I no surten així? Poden ser ulleres, poden ser lloguers, consums, moltíssims. Lloguers, escombraries, gas... I les ulleres un fotimer en poc temps, jo no sé si ha fet alguna cosa que ho veurem, però ha caigut unes quantes. I llavors venen molt trencades ulleres i... No, a través de serveis socials, llavors es fa la valoració... Tenim els fons de la Generalitat que ens els traspassa a través del programa, hi ha uns professionals que fan un criteri socioeconòmic, si es mereix l'ajut amb el criteri professional. Aquest concurs està en aquests criteris, hi ha la part política que està aprovada per ple. No crec que cap equip de govern ha discutit mai els criteris tècnics de la casa. Crec que
sigut tots dos criteris que ens parlava Marta Leche, que ha dit, home, més encertat fer això, de tant que jo recordo, que ens ha dit, home, hem de fer més èmfasi, ajudar les famílies monoparentals, que són les quines haurien de parlar els separats, és a dir, l'home, ajudar a la família, doncs, que es quedin amb una atenció gran, que l'ajuda, perquè sempre hem fet unes rectificacions de criteris de servei social. Ja no els parem, si en funció d'aquests parem, la tècnica és la que valora no, no s'ajuda a tothom, només a la gent que té necessitat socioeconòmica. Això vol dir que hi ha gent que vol té diners perquè se'ls malgasta o té algun vici o té alguna cosa i reverteix l'educació dels seus fills, que s'ajuda, i per motius doncs, econòmics, que això es diuen, per valoracions socioeconòmiques. De la, per una banda la part social i per l'altra banda la part econòmica. Hi ha gent que té pocs recursos que s'hi ajuda. Els conflictes que en generaria com a societat tindré gent que, entens, que si morís a casa per fet o que pogués pagar el lloguer, que repercuteix el que pis llogat, tots intentem doncs, tenir una societat com malauradament amb l'atur que hi ha, doncs, encara que hagi aquests ajuts. I el banc d'aliments de la comarca, per exemple, de la Serrana? Que, si us n'anem, escolteu, és una curiositat. Ho hauria de demanar, certament, perquè, però està tot registrat. Hi ha una partida que va destinada a la societat. Llavors, si nosaltres ho solucionem, ho podem passar com a cosa. Els expedients sí que no es poden donar perquè són protecció de dades, perquè un expedient no... No, però van al criteri tècnic que es dona i perquè es dona i en quins conceptes es gasten. Això és si s'ha donat o aliments o... Hi ha uns baremos que són per tothom igual i aquests baremos pues, en treuen el... O sigui, el criteri tècnic no dins del reglament uns baremos, eh? Sí, però això és un document que no, nosaltres no controlem qui el govern has fet. És un acte d'un acte d'un... Sí, això és públic, eh? Quan es penja a la web, sí que... Si posa un DNI o les no inicials... Es res. No es posa no, res. Perquè em veig que molts llocs posen el DNI, que és no. Més difícil de... No, ni nom ni DNI. No. Per ajut social, ajut social. Sí. No. Ah, va. Sí. No, perquè ara, és un, sí. És una, ara ho veig... No, no, això ho teniu vosaltres per tenir la informació, però a l'hora que es publica surt sense cap dada. Ni de ni, no. De dintre 14, això. De dintre 14. Sí, sí, però això ja fa molt de temps. No, no, ara... Està bé recordar. Passem a... Bueno, els informes de... Disculpeu, que no tenim més que d'estar... Modificació. A número 6, sí. És una modificació que dins el gerent, perquè és també transferència de crèdit, i també per generació d'ingressos. Per generació d'ingressos, s'ha incorporat el que era la venda d'ensenyament, el que és el curs 2016-2017, el que és el tema de transport escolar i menjador i beques. El farà correspondre el 2016 per poder també el contracte de menjadors i de transport. També hi ha les subvencions de la Diputació de Lleida pel transport no obligatori i pel menjador no obligatori. Després també hi ha el que és la subvenció del Departament de Treball, del SOC, pel programa de treball i formació 2016. Que s'ha d'adjudicar, o s'ha de sobre convocatòria el 2016 i s'ha de contractar sí o sí abans del 21 de desembre. Després també hi ha la subvenció de 15.000 euros del Departament de Benestar Social amb una partida exclusivament, o sigui, a més del contracte programa, pel tema de ajuts d'urgència per subministraments bàsics, exclusivament. I llavors també hi ha altres modificacions que són per transferència de crèdit, que un és precisament doncs, el tema de dotar de partida pressupostària el capítol 1 per poder pagar a la paga extra o per poder pagar a la paga extra l'any 2012 al personal de producció. Llavors també hi ha l'incorporació de partida pressupostària per començar a treballar amb el tema de l'equip de l'IAIA, que s'ha hagut de comprar mobiliaris, s'ha hagut de comprar uns equips informàtics. Bàsicament és això. Passem als informes de presidència. Estem convocats com a Consell Comarcal també a una altra reunió aquest dijous a la conselleria del Consell Rull. Sempre ho dic a donar-li cop. Nosaltres, de la mateixa manera que el govern no convoca a l'oposició ni Ciutadans ni a ningú, ni dels propis ajuntaments ens convoca a l'oposició, no, sempre li hem dit al govern que com a comarca hem de treballar per tots els alcaldes i l'oposició que hem d'anar a l'esquena. Però trobem una mica estrany que també se'ns convoquin els alcaldes per la competència de la delegació nostra, que la tenim firmada per tots els ajuntaments, és a dir, que l'interlocutor vàlid hauria de ser Consell Comarcal, de la mateixa manera que no ens convoquen els regidors que estan a l'oposició dels ajuntaments. Això ho trobem curiós,
trobem curiós que el govern no ens ha dit que fessin cap proposta nova a lo que vam acordar tots amb el memòries de negociació i des de negociació amb el Ramon Ferrer i que ho vam aprovar per ple. No ens ha demanat pas que fessin cap més aportació i el govern diu que algú li ha fet aportacions, no, nosaltres no ens ha demanat res, i que ens farà una proposta nova. Ho trobem una mica insòlid, sobretot en l'aspecte de com es convoca i de la proposta que ens volen fer. Esperem que la proposta sigui positiva i que sigui bona per tots, doncs mira, ens ho mirarem amb bons ulls i si no la veiem bé, doncs hi farem les aportacions perquè es pugui ser més bona per tothom, que és la voluntat que tenim. Sí, una cosa que també trobem insòlita, que no hem de dir, afegint-me a la informació que ha donat el president, és que ens convoquen, segons l'escrit de convocatòria, una reunió que ells ne diuen decisòria, ho diuen en dues ocasions, decisòria, i que haurem de decidir entre dues opcions, o continuar el projecte que tots sabem, o bé la segona opció que fos, segons diuen ells, donar puntualment servei a les poblacions o comarques que necessitin, i que ens convoquen en una reunió decisòria en la qual diuen que damunt de la mateixa reunió s'hi podran afegir matisos, en canvi no ens passen junt amb la convocatòria la proposta que ells pensen presentar-nos. O sigui, vol dir que a la reunió aquesta no hi aniran, suposo, potser sí, però dubto que hi vagin tots els alcaldes de la comarca, el Consell Comarcal, amb representació del Consell, sí que hi anem, però trobo desafortunada aquesta proposta de no donar-nos prèviament la proposta, per la redundància, perquè pugueu fer aportacions prèviament i no sobre la marxa, perquè bé, allà sobre la marxa tots improvisant, en una reunió decisòria, torno a matisar, què farem allà? Jo penso això, incorporem, vull dir, pot ser un caos, no? En canvi, si portes, sigui la filosofia del senyor Roig, que vol saber les coses sempre amb molta antelació, i en aquest cas també m'agradaria tenir la proposta amb antelació per poder-la estudiar, perquè si anem a una reunió tan transcendental que hem de provar coses, collons, per almenys que poguéssim tenir la proposta abans per estudiar-ho, no? O si no, no sé què em pot sortir de manera. Només volia dir això, que ens hauria fet gràcia i il·lusió que ens haguéssim presentat aquesta proposta modificada de la nostra que vam provar aquesta mateixa seu, recordeu, no fa gaire, per majoria, i ara suposo que ens presentaran una altra proposta, que és semblant amb aquesta o no, amb uns matisos, unes propostes diferents, o no, ja ho veurem, però que en tot cas no la coneixem, i haurem d'improvisar damunt de la marxa. Això em sembla una mica antinatural, no?, per una paraula suau. Si algú hagués assistit a una reunió prèvia, que sabem que hi ha gent que hi ha assistit i pot facilitar més informació, si era de prèvia per tothom. Si algú ha fet alguna prèvia després del ple del Consell Comarcal en temes de la que vol explicar aquí, doncs és el lloc per explicar-ho. Jo volia intervenir. Sí, ho digui, Ramon. Sí. Aviam, em sap greu que feu referència que s'hauria d'haver convocat el Consell i no cal als alcaldes. Home, per mi és una qüestió de respecte, els alcaldes han de ser, i les reunions aquestes que s'han fet, se'ns ha convocat a tots els alcaldes, i els alcaldes hi hem anat, i hem fet diverses reunions i hem anat. O sigui, em sembla que s'ha de tenir respecte pels alcaldes, hem estat convocats i hem d'anar, no us ha de saber greu que es convoquin els alcaldes, això és el primer. Són els demés comentaris, jo no diré res. En tot cas, ho traslladareu a la conselleria, perquè són ells els que hem convocat, o a través de l'ACA, jo no ho he fet. I la pregunta que faré és si el president del Consell Comarcal del Segarra dirà. No, perquè tinc confiança amb el DBT que creu que hi vagi, és el Consell Comarcal i si no sortirà la foto, no em preocupa, em preocupa. Jo no recordo que és el tema segurament més important de la comarca en molts anys i és una reunió molt important. Que el president del Consell de la Comarca no hi vagi i em sembla que fins i tot com a comarca quedarem fatal davant dels altres companys de Targa, del Consell de la Conca, trobo una falta de respecte, fins i tot els mateixos alcaldes de la comarca. Penso que jo prego, i m'agradaria que vostè se marta, jo prego el president del Consell Comarcal de la Segarra i sigui. Si fos i pogués anar, ja aniria. Ara, si convoquen un dia, que malauradament tinc un compromís molt important per poder anar, i sàpiguen que es pot delegar o negar, però ara, si no es pogués delegar, igual, sostenir una cosa que tinc planificada molt de temps, un compromís molt important. No me'n puc desdir, i si només hi pogués anar allà, evidentment, doncs que aniria, no deixaria un tema tan important, doncs que portem hores i hores i dies i mesos i treballats, doncs jo crec que això, aquest egocentrisme d'enfocar en una persona com som un equip, jo tampoc no veig tan important, més deslleial les coses que ha fet el govern imposant costos, és a dir, si algú li sap greu, doncs comprendem-ho i sí, però que hi hagi un vicepresident, i justament el responsable d'aigües, jo l'he excusat personalment amb
considero que no podia ser, és a dir, això sí que referència ho fer, perquè no s'ho prengui pas meu, normalment al contrari, considero que ho entès, doncs vindrà aquest o no, però cap problema. No, evidentment que no, ho he de tenir. Tots, suposo que ens ha passat una vegada que tenim una reunió i se'ns ha convocat a una altra reunió que, doncs, per les circumstàncies, ha considerat que és molt important i s'ha canviat l'agenda. I quan es pide un conseller, normalment tots els alcaldes fem tot el possible per poder atendre aquesta trobada. I quan és un tema tan important, fem el que sigui per canviar l'agenda. Tu sabràs els motius pels quals no pots canviar la teva agenda, tu ho sabràs. Si fos les teves responsabilitats, això, són les que són. Jo crec que el president del Consell Comarcal de la Segarra ha de ser allà, i el fet que no hi sigui, hi haurà una interpretació molt clara per part de la gran majoria de la gent que hi ha allà. Jo sé que les interpretacions que fas no tenen gaire criteri, tampoc Ramon no em preocupa gaire. No t'ho digues amb tot el carinyo, Ramon. I sàpigues que el conseller Rull no t'agrada pas malament que si no hi podia anar, que ens agrada que no hi siga, entès perfectament que no hi podia anar i que delegava que era supermanent, que hi ha més al lloguer. Llavors ja vaig fer la diferència i si fos tan important que hi fos, s'hagués consensuat. Escolteu, que un dia es va bé fer una quedada. No s'ha consensuat tampoc, és a dir, tan important, tan, bueno, fem alguna cosa tan, s'ha consensuat. I aquí no s'ha consensuat res, aquest dia. Partireu com la resta de companys de govern, no? No, ja està. Molt bé. Passem als torns oberts de paraules. Un prec que és que es convoqui els plens amb una setmana d'antelació, una informativa, convidant a tots els consellers comarcals i a tots els alcaldes, on se'ns expliqui sense cobrar els punts del ple. Les intervencions, sí, butxaca? Sí. Els micros al revés. Sí, de vida pròpia. Comença d'aquest. Fem un reset, parem tots els micros un moment. L'han aprovat, hem fet això i ja està, no passa per res, no? Però jo fico un
2006, que per tant la promoció de les tarifes per part de l'ACRA no tenen que veure amb la legalitat de les mateixes. Això que és d'impacte, li ve a correr al davant del senyor secretari. Ningú ha dit el contrari, ningú ha dit el contrari. Ningú s'ha manifestat, que jo sàpiga, ningú ha dit que l'aprovació de l'ACA legalitzés les tarifes. Ningú ha dit això. Però el que sí que et dic jo ara és que si l'ACA hagués vist irregularitats amb l'aprovació d'aquestes tarifes, no les hagués aprovat. Perquè si tu sapiguessis, si vostès sapiguessin la quantitat i quantitat de paper que ens ha demanat de papers que el secretari i l'interventor han hagut de fer arribar a l'ACA perquè l'ACA aprovés aquestes tarifes, vull dir, quedaríem esgarrifats, perquè ens ha demanat moltíssima documentació i ha passat molt temps estudiant, i s'ho ha mirat amb lupa. Per tant, no sé si són il·legals o legals, però en tot cas, si hagués vist l'ACA que havíem fet una irregularitat, no ens ho hagués aprovat, perquè ha demanat més documentació justificativa. Vol dir que si ens l'has aprovat, és que deuen ser legals o, per almenys, bones, no? Diguem-ho així. No té res una cosa amb una altra. Tampoc em dic mai el contrari, eh? Si hi hagués comarcals que ho sapiguessin... Si tothom ho sap, alguna cosa que ve, alguna aportació més? No ho entenc. Això són les altres coses. Així fem la sessió. Moltes gràcies.